Reconec que en el passat em deien bruixa i que feia màgia negra, bé, doncs sí. Però ja m'he penedit, m'emplanyo dia i nit. He vist la llum per fi, he canviat el xip. Oi, sí! I per sort encara sé alguns encanteris, un talent que des de sempre he posseït. No te'n burlis que és veritat i l'he necessitat quan ajudo als ximples sols i deprimits, patètics. Pobres ànimes lleus, que trist, que greu. L'una vol estar més prima, l'altra vol tenir una man i jo els ajudo? Sí, oi tant. Són pobres ànimes lleus, fatal, pitjor. Venen tots a la caldera suplicant-me per favor i els ajudo? Sí, senyor. Ha passat un cop o dos que he trobat algun morós i m'ha tocat cantar-li l'hora dels adeus. Pot ser extrem, no et dic que no, però sóc tota compassió per les pobres ànimes lleus. Mira'l als ulls, somriu així i no subestimis el poder del cos i el seu llenguatge. Als homes no els agraden les xerraires, acaben amb el cap com un timbal. El que volen els de dalt és un silenci sepulcral i al capdavall la xerrameca perquè et cal. Au, van! No pot impressionar-los cap conversa. De fet, la vida tot bon cavaller. El que adoren de veritat és conèixer algú callat. Qui no té llengües, qui més èxit té. Au, va, tu! Ànima en perdició, decideix, tot té un preu. Saps que estic molt ocupada, no tinc tot el temps del món, no hi perds gaire. Sos la veu! Tu, ànima en perdició, que trist, que dur. Però si vols creuar aquest pont hi haurà un peatge per pagar. No t'hi pensis, endavant, respira fondo i signa ja. Flotsam, jetsam, ja és ben meva, nois. És tot el guanyador. Tu, ànima en perdició. Ser bruga, potències del món submarí. Laringis, glaucitis, et max, laringitis, la veu és per mi. Au, canta. Segueix cantant.